Dos circuits, un d'entrada i l'altre de sortida. Gel hidroalcohòlic en ambdós sentits, indicacions, valles, marques i més escales per als visitants del cementiri durant aquest cap de setmana en la Diada de Tots Sants. A les preses ja ho tenen a punt. Bé, de fet, ja van començar el cap de setmana aquest passat perquè la gent doncs, també pugui preveure doncs, l'assistència aquí. Alguns han aprofitat la setmana per renovar flors i visitar els seus difunts i així anar sobre segur per evitar possibles aglomeracions el dia 1. Des del consistori s'estan reiterant les recomanacions i s'extrema la prevenció en dates com aquestes. No ens cansarem de repetir-ho amb totes les mesures necessàries de mascareta, mans, distància. D'altra banda, des de l'Ajuntament recorden que queden prohibides les trobades a reunions de més de 6 persones, llevat que siguin convivents, de cara a la castanyada. També s'han suspès les festes de Halloween, que eren molt practicades al poble en anys anteriors, i s'ha fet una crida, sobretot, a no fer festes, balls ni botellons. Ja portem uns quants de caps de setmana que ens n'estan fent amb un parell o tres de llocs del municipi. Per tant, sisplau, sisplau, és per la salut d'ells mateixos. Aquestes recomanacions han estat conjuntes a tot Catalunya. Tots els municipis les han aplicat de la manera que han cregut més oportuna en cada cas, després que el Procicat i el Departament de Salut les hi fessin arribar.